Els catalans exportem cada any productes per valor de 60.000 milions d'euros. Tot un capital econòmic i humà on s'amaguen històries apassionants que m'he proposat esbrinar en diferents episodis. Tot té un origen, Catalunya, i a cada programa un viatge pels 5 continents. Volem presentar-vos els autèntics ambaixadors dels catalans, els nostres productes i la gent anònima que els consumeix cada dia arreu del món. En el capítol d'avui marxem a fer les Amèriques. Coneixerem el costat més dolç dels xilens i celebrarem amb ells l'arribada d'un any nou. Brindarem amb els còctels de moda que fan els llatins de Miami. I per fer baixar, ens prendrem una aigua amb gas a Colòmbia. Us animem a redescobrir el nou continent, però no cal que us abrigueu massa ni que us emporteu cap diccionari. Busqueu el vostre seient i mireu per la finestra, perquè el nou món ens espera amb els braços oberts. La primera parada del nostre viatge és Santiago de Xile, una de les ciutats més modernes de Sud-amèrica i que podria haver estat l'única modernista. I és que he llegit que un convent de franciscans li va escriure una carta a Antoni Gaudí demanant-li que els hi construís una església aquí, en el seu país. Però Antoni Gaudí els hi va respondre que estava molt ocupat fent les obres de la Sagrada Família. Per sort, 100 anys després d'aquella carta, el que sí hem construït són uns forts vincles econòmics. Avui en dia, més de 800 empreses catalanes exporten regularment a aquest país. És cert que el cacau ve de l'Amèrica Llatina, però de pastissos en sabem un munt els catalans. Hi ha una empresa de Girona que s'ha tornat la reina dels supermercats de Santiago i fins i tot ha desbancat la pastisseria tradicional xilena. En Chile tenemos una nueva ley que es bien curiosa con los semáforos que le llamamos nosotros de alto en azúcares, calorías, grasas saturadas. Etiquetas. Claro, son estos semáforos y aparte el producto propiamente tal no puede traer nada de un cartoon de algo, un tigre, nada que el niño... ¿Como dibujitos? Claro, no puede traer nada. Nada que un niño tenga la necesidad de verlo en el supermercado y que vaya y se lo lleve a la mamá. ¿Y cuáles de los productos vendéis más? Mira, las más vendidas acá son la tarta de manzana y después el chocolate. L'exportació de dolços a Xile va créixer l'any passat més d'un 20%. En total, els vam enviar més de 1.000 tones de cereals i pastisseria. I això demostra dues coses. Una, que podem arribar a ser una mica embafadors, i l'altra, que tenim una bona visió de negoci, perquè en 4 anys hem quadriplicat les vendes a l'estranger. Un pensaria que els xilens es passen el dia menjant dulce de leche o alfajores, però no. Si han de triar pastissos, es decanten més per un estil europeu. Tenim strudel, tenim un selva negra i el meu preferit, un Sacher. Aquí hem quedat amb en Gerard, o Don Gerardo, com li diuen els xilens. És alemany i quan només tenia 20 anys va arribar al país fugint de la postguerra. Curiosament, una parella de catalans el va acollir i li va ensenyar l'ofici i amb els anys ha aconseguit europeïtzar el paladar dels seus clients. Yo llegué el año 61 a Chile y no se conocía, por ejemplo, la crema chantilly. Y ahora es un ingrediente muy fuerte en la pastelería. Lo que pasa es que la pastelería chilena era bien pobre, bien esencial. Básicamente con relleno de manjar o dulce de leche, como lo llaman. En los últimos 30 años los chilenos empezaron a viajar. Claro, hay costumbres que antes no existían, por ejemplo, para la Pascua de Resurrección, los conejos, los huevitos y cosas así. Eso no se conocía. Yo empecé con esto y, oye,
molt parlar de pastissos amb el propietari, però em sembla que si els vull tastar, m'ho hauré de guanyar. Ir dándolo vuelta y girando. No vaya a estropear la torta. No, Esto sí que es un gustazo, ¿no? claro. ¿Qué, aquí así? No, se le echa en medio. Ah, vale. ¿Más o si está bien? Un poquito más. Más. ¿Y va todo? Ya, pues para casa con ella, ¿no? Potser sí que els gustos dels xilens per la pastisseria tiren més aviat a germànics que no pas a catalans, però el que sí que els ha enamorat de nosaltres són els castells. Aquí a Santiago hi ha una de les poques colles castelleres de tot el continent americà i he tingut la sort que m'han convidat a berenar i també a fer pinya. ¿De dónde sale esta iniciativa? Bueno, esto nació el año 2006 y fue producto de una idea de Luis Carrasco, quien pensó que esto sería interesante incluirlo dentro, en realidad, de los barrios aquí en Lo Prado. Porque, bueno, veníamos de un proceso de dictadura tremendo y que él encontró que hacía falta este hecho de comunión, de lograr unir a la gente. Cada uno trae su cooperación, algunos traen bebidas, otros traen el pan y así entre todos compartimos y hacemos convivencia. Girando, ahí, perfecto, bien, una más. Ahí, perfecto. Firme, recta tú. Vista al frente. Perfecto. Hacemos silencio. Perfecto. Por detrás. Muy bien, perfecto. Vista al frente, levanta el mentón. Deseoso, muy bueno. ¿Ya no sube nadie más? Fina, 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 muy fina. Bien fina, lo más fina que puedas, chicas, ¿vale? Levanta la pierna, párate derecha tú. Párate, dale pecho. Bien, los brazos, amigos. Dale, muy bien. Ya está. Yo incluido. ¿Qué tapador? En aquest castell hi ha una catalana, la Carlota, que ha vingut a fer un intercanvi universitari a Santiago i s'ha afegit a la colla per no perdre els bons costums. Avui, ella és l'encarregada del berenar. Vaig trobar que hi havia uns pastissos típics de Catalunya, de Girona, i vaig dir, mira, que millor que portar això cap aquí. Bueno, més hi ha de diferents gustos, així que espero que tothom... Podran provar de tot. Sí. Que tenéis hambre? Si una cosa tinc clara és que el dolç és probablement el gust més universal. Deu ser per allò que diuen que quan en mengem alliberem endorfines, les hormones de la felicitat. Quantes n'hi deu haver en un tros de pastís dels de Girona? Xile és un dels països més avançats de Sud-amèrica. Té més tractats de lliure comerç que cap altra economia del món i per a moltes empreses és el punt de partida ideal per entrar al mercat llatí. Aquí, el volum de negoci arriba als 375 milions d'euros amb l'esforç de sectors tan variats com el de la pirotècnia. Poques nits són tan especials com la nit de Cap d'Any i a Vinyar del Mar la celebració té accent català. Hi ha una empresa de Tarragona que està al darrere del famós castell de focs que va des de Vinyar del Mar fins a Valparaíso. Diuen que els catalans som seriosos, però aquí som els reis de la festa. L'Albert és un dels responsables de convertir la nit en una de les festes més importants del món. Ha de vigilar que tot vagi alhora i ho fa des de fa més de 20 anys.
L'espectacle de Valparaíso és un espectacle que es veu a la bahia sencera i la gent el veu des de pràcticament tota la ciutat, des de tots els terros, tota l'alçada, des d'allà veuen el Castell de Foc. I com els agrada als xilens, els focs? Són espectacles amb grans palmeres, amb molt de ritme, amb colors molt vius, una bona traca final... Quants quilos de pólvora es faran servir aquesta nit? En quilos de pólvora anirem al voltant de les 15 tonelades. Això és una palmera que porta una petita floreta a l'interior. Aquí hem apuntat on s'ha de connectar, hi té una metxa, i el cable electrònic ens portarà a la centraleta electrònica, que és la que el dispararà. Sembla increïble, no?, que unes boles tan grosses pugin fins allà dalt i es converteixin en una palmera. Aquesta nit en tiraran 7.000 com aquestes en només 23 minuts. I un dels llocs més macos per veure-ho és des d'aquí. Mireu quina vista més impressionant. Això d'aquí és Valparaíso i tot el Castell de Focs s'estendrà fins a Vinya del Mar. D'aquí una estona he quedat en un mirador com aquest amb en Patricio, l'home que ha confiat en Catalunya per celebrar una de les nits més màgiques de l'any. Este espectáculo es quizás el de más envergadura del mundo por la cantidad de disparos, pero además es más dificultoso porque casi la mayoría de los puntos están en el mar. Y en el mar ocurren cosas, ocurren marejadas, ocurren vientos fuertes que pueden generar un problema. Para nosotros era fundamental tener una empresa que nos permitiera una total seguridad del espectáculo. Claro, porque además hemos oído que aquí en Chile la gente no puede utilizar la pólvora. Se tomó la decisión de concentrar solamente en fuegos pirotécnicos públicos y prohibir en forma muy rigurosa la venta de fuegos en forma doméstica. Claro, entonces situaciones como la de esta noche, ocasiones como la de esta noche, es casi la única vez que pueden ver pólvora o fuegos artificiales. Sí, a la gente le gusta mucho los fuegos artificiales. Nosotros apreciamos que incluso se emocionan, les corren hasta sus lágrimas, porque la verdad es que es un momento mágico. Els focs dels Jocs Olímpics de Barcelona o els del Mundial de Futbol del Brasil són alguns dels 250 espectacles internacionals en què ha participat aquesta empresa tarragonina. Però el que els fa únics no és ni el preu ni la quantitat de gent que ve fins aquí a veure'ls expressament. El que els fa únics és que tenen personalitat pròpia, la d'una tradició familiar que porta dècades dedicada al negoci. Vam desembarcar a Xile fa 35 anys. I des d'aleshores estan aquí? Sí, a Xile. Xile, la veritat, que és el nostre segon mercat. Vull dir, és un país seriós, molt farragós administrativament, però almenys es treballa còmode i són serios. I ha notat la diferència de gustos? Per exemple, als àrabs els agrada més el color o als americans els agrada més el so de la traca? El que és l'àrab, o sigui, li agrada més el disseny. Vull dir, són més... Més tècnics. Sí, els agrada molt disseny de pirotècnia, no tan espectacular, sinó més sincronitzada, els agrada més la sincronia, els agrada més un bon disseny. A Espanya ens agrada el disseny, però ens agrada... I a Xile també. A Xile aquí els agrada molt la potència, els agrada que realment un foc sigui intens. Els finals que realment han portat des d'Espanya cap a Xile ho hem anat introduint, aquests grans finals de Troy, això, a ells els encanten. Tant de bo es compleixi el desig de tots els xilens que ens acompanyen avui en aquest racó de món. Jo faré tot el possible perquè així sigui. Preparats? A punt? Som-hi! Ara!
no hem aterrat ni al centre ni al sud d'Amèrica. Som al nord, encara que no ho sembli. Hi ha tanta gent que parla l'espanyol a Miami que en alguns moments, segons com, no saps si ets als Estats Units o en alguna platja del Carib. Hem fet un salt del sud al nord del continent americà seguint el rastre dels qui van fer les Amèriques i per descobrir un cas molt particular del que no podríem parlar si l'avi no hagués anat a Cuba. En aquesta part del continent, els llatins són més de 55 milions. Alguns van emigrar fa més de mig segle i d'altres acaben d'arribar-hi. Però tots han exportat part de la seva cultura i han enriquit el país de les noves oportunitats. De la mateixa manera que aquesta gent que estem veient aquí va fer en el seu moment les Amèriques, és a dir, va anar de Sud-amèrica als Estats Units, els nostres catalans com van fer les Amèriques? Bé, en aquella època hi havia molta gent, saps, als 1850, hi havia molta gent que s'anava a les Amèriques, a Cuba, per exemple. A fer fortuna. Exacte. I llavors aquesta família, que tenia molta tradició de fer vins, es van associar al Jaime Torres amb el Miguel Torres, els dos germans, per començar a exportar els vins a Cuba. I el negoci remunta des de Cuba o des de Catalunya? Des de Catalunya, perquè durant la Guerra Civil Espanyola la bodega va ser bombardejada i va quedar molt malmesa, i llavors van poder remuntar la companyia perquè van rebre dels Estats Units una comanda molt gran de vi i llavors amb això van poder sortir endavant amb la companyia. Amb l'Adriana estem descobrint la història d'una família que segur vinculeu al món del vi. El treballen en totes les seves varietats. Ells tenen conyacs, tenen brandis de Catalunya i tenen altres destil·lats, per exemple, brandis americans també. Saps? És una categoria que aquí realment sí que la gent pren brandy. El brandy és el germà petit dels còctels o no? El podem comparar amb per exemple, amb el vodka o amb el ron? El brandy és una categoria important al món de la cocteleria, per tot el tema d'història que té. Tots els còctels clàssics, moltíssims d'ells eren fets amb brandy. I ara mateix està veient aquest ressorgiment de la cocteleria pel tema dels sabors que tens, com mescla amb altres ingredients i, bàsicament, els sabors i les notes que aporta als seus còctels. Gurrubi, baby, gurrubi! Aquests murals tan espectaculars estan per tots els carrers de Wynwood, al barri de moda de Miami. Però no tan de moda com el brandy. Us heu de començar a oblidar dels gin and tònics perquè ara el que es porta són els còctels clàssics fets amb aquest licor. Ei, i si és del Penedès, encara millor. A més de la ratafia, el brandy produït en aquesta zona de Catalunya és un licor amb distintiu indicació geogràfica de begudes alcohòliques i espirituoses i es troba en procés de reconeixement europeu pel seu sabor únic. I no ho dic jo, ho diuen els experts. ¿Y qué se parece más, por ejemplo, el brandy al ron o al vodka? El brandy yo lo describiría un poco más como parecido al bourbon, por el solo hecho de que es añejado en barriles de roble americano y el sabor también tiene un sabor como un dejo un poco dulce. Uno puede oler si quieres oler un poco, puedes oler el barril donde está añejado. Ya solo la copa con la que se toma ya te da un carácter. Bueno, la copa es hecha para eso, para que tú puedas ir y todos los olores se concentren justo en tu nariz. ¿Qué sabores le van bien a un brandy? Yo creo que la naranja, de todas maneras. La naranja, el jugo de limón, jugo de lima. ¿Qué opinas? Pues está bueno. Buenísimo, buenísimo. Brandy, còctels, música i nit. He trobat l'excusa perfecta per fer una escapada nocturna a Miami Beach. Però no em sortirà de franc. Tinc una missió per complir. Un amic veneçolà m'ha promès que si jo li faig un còctel amb brandy, a canvi, ell m'ensenyarà a ballar salsa. Okay, that's it. It's enough. You do things like that or not? Not in this bar? Depends, man. Like, if yeah, why not? Always. More? More? Quina trompa agafarem? And now, like that? Yeah, that's it. You got it. It's okay?
Oh, but it's not like yours. Yours is creamy. It's your first time. Second one's going to be the best. I believe in you. Thank you. Thanks for Pleasure. Thank you. Hola, Carlos. Hola, ¿Qué ¿cómo tal? estás? Mira que te traigo. Qué bueno. Lo prometido es deuda. Sí, se ve genial eso. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? ¿Cómo te ha ido? Muy bien, muy bien. Por aquí en esperándote. Miami. ¿Cuánto tiempo llevas aquí ya? Ya tengo 2 años, voy para 2 años ahorita en enero. Carlos, ¿y por qué crees que los latinos vienen tanto a Miami? Porque esto parece más un país de Sudamérica que el propio Estados Unidos. Tú sabes que Miami es la capital de Latinoamérica. Aquí es donde vienen todas las empresas, las grandes empresas a poner sus empresas, sus headquarters para de aquí disparar al resto de Latinoamérica. Lo prometido es deuda. Genial. Y quedamos en que yo te dejaba probar el brandy y tú me enseñabas unos pasos de salsa. Seguro. ¿Salud? Salud, con la izquierda para que se repita. ¿Por la izquierda? Con la izquierda para que se ¿sí? repita, así decimos en Venezuela. Wow, esto está genial. ¿Sí? ¿Qué te parece? Excelente. Vale, entonces, Bueno, vente. nos tenemos que coger las manos. Ah, Claro, ok. yo lo bailo así. Vale. Ok. Y empezamos un pasito por un lado, un pasito para otro. Vale. Dejen la mano. Y volvemos. Ok. Si voleu conèixer millor les històries que us expliquem, us recomano que seguiu el nostre compte d'Instagram. Hi pengem fotos, vídeos i us donem tots els detalls dels productes que anem coneixent pel camí. Colòmbia s'ha convertit en un atractiu mercat per a la inversió estrangera. La mala imatge que tenia fa uns anys, vinculada als segrestos i al narcotràfic, ha quedat enrere. I s'espera que en els pròxims anys la seva economia sigui una de les més fortes del continent. Acabem d'arribar a Bogotà, la capital de Colòmbia, un país que acaba de deixar 50 anys de guerra amb l'esperança de que l'estabilitat els porti inversió estrangera. I prova d'això és que més d'un centenar d'empreses catalanes ja s'han instal·lat al país. Des de la gran conquesta de les Amèriques, la petjada hispànica és ben present a Bogotà, però la catalana també. I si no, només cal mirar cap al turó de Monserrate, batejat amb el nom de la Mare de Déu per gentilesa del constructor de la basílica, que n'era molt devot. Es veu que el 1950 la figura original va desaparèixer i el monestir de Montserrat va trigar 40 anys a tornar a enviar una nova verge. Els monjos s'ho van prendre amb calma. Però la Moreneta no és l'única ambaixadora que els catalans tenen a Bogotà. Des de fa un any hi ha una beguda molt nostra que s'està obrint pas a la terra del cafè. Si obrir mercat a l'estranger és complicat, imagineu-vos com deu ser intentar vendre un producte que la població no coneix. Els colombians no són gaire d'aigua amb gas. De moment, només la poden trobar a les botigues més exclusives del país. ¿El agua con gas es un producto gourmet? Cumple todas las características de un gran producto gourmet. Pero tú sabes que en Cataluña, tú que has estado en Cataluña, cualquiera pide agua con gas en una terraza, en un bar. En cambio, aquí es para la clase alta. Como todas las cosas gourmet, entran un poquito por la clase alta y van regándose hasta que llegan a todo el gran público. Cuando voy a todos los sitios trato de no solo conocer sus vinos, sus licores, sino su agua con gas. Y una de las que más me ha seducido es precisamente las de Cataluña, porque encuentro unos manantiales absolutamente espectaculares, carbonatados, preciosos. La gente, por ejemplo, no entiende que el agua sale exactamente así del manantial. No se le inyecta gas, no se le inyecta carbónico, y encontrar un manantial así, pues es un tesoro. L'aigua amb gas que exportem des de Catalunya té denominació d'origen i neix a Caldes de Malavella, on també hi ha un famós balneari. Els colombians no es queden enrere. Entre les seves muntanyes hi ha algunes de les fonts termals més importants del planeta. Abans de venir vaig contactar des de Catalunya amb una jove científica que és experta en aigua. Força curiós, no? I si no caic del tronc, ara vaig a veure'm amb ella i em dirà si aquí a Colòmbia
hi ha manantials tan especials com el de Caldes de Malavella. Juliana, ¿Colombia es tierra de manantiales? Sí, Elizabeth, definitivamente Colombia es tierra de manantiales. Nosotros tenemos decenas de ellos. Tenemos 3 cordilleras que atraviesan todo el país y en ellas hay muchos volcanes situados y por ende muchos manantiales. Y tú que has vivido unos años en Cataluña y conoces un poquito nuestra tierra, ¿hay algún manantial parecido al de Caldes de Malavella? Bueno, parecido sí los hay. Lo que pasa es que esta agua gasificada, como la tienen ustedes, nosotros no la podemos consumir. Nosotros la usamos de una forma mucho más turística. Son aguas termales. Son aguas entonces. termales, son aguas calientes, sí, pero no es para el consumo humano. ¿Y por qué no se pueden beber? Porque estas aguas nacen principalmente, como te dije, en las cordilleras y en volcanes. Tienen ciertos minerales que nacen en los volcanes y que definitivamente son tóxicos y el ser humano no los puede tomar. Pues tocará volver a Cataluña entonces para buscar el agua con gas el agua allí. con gas, claro que sí. Aquí no podemos. Por aquí voy llegando. Si, com diu la Juliana, a Colòmbia no hi ha cap font d'on treure aigua amb gas, el país es converteix en una oportunitat única de negoci. En Mauricio, per exemple, tot just tornar de Barcelona, ho va veure clar. El seu restaurant sempre serviria productes de la nostra terra. Hola. Hola. ¿Te acuerdas de cuando conoces el agua de Vichy? Cuando estaba en el PLA, el jefe de cocina participaba en muchos concursos de cocina y tal. Y él se inventó unas zanahorias, no sé si las habrá inventado, pero bueno, él las hacía, zanahorias Vichy. Zanahorias Vichy. Sí. Zanahorias Vichy. Entonces era zanahorias con un poquito de azúcar, mantequilla y le tiraba agua de Vichy. Es la cosa más simple del mundo, pero la cosa más deliciosa del mundo. Nos gusta hacer varias cosas, o sea, cada vez que hacemos una tempura, unos dados rebozados o dados de queso que tenemos acá rebozados, los hacemos con Vichy. Pues los probamos, ¿o qué? ¿Probamos de hacer esos dados? Venga, vamos. ¡Rica la salsa! Pesa. Vamos a bailar el bugalú, el calito. Vamos a bailar. En Mauricio no és el primer llatí que es va interessar pels nostres productes. Diuen que l'escriptor Gabriel García Márquez es va convertir en un aficionat de la cultura catalana durant els anys que va viure a Barcelona. Ell sempre deia que el més important a la vida no és el que passa, sinó com ho recordes. Estigues tranquil, Gabo, que m'emporto el millor record de l'Amèrica Llatina. Vamos allá en